Moldau és un país petit, és una mida aproximadament com Catalunya. El Moldau és una versió, diguéssim, del romanès i coincideixen moltíssimes paraules amb el català. Amb el tema del raïm, que és una cultura que tenen molt arraigada de fa moltíssims anys i tenen uns vins i caves de moltíssima qualitat, doncs, bueno, és una competència però també és una col·laboració més. El que sí que hi ha és molt desconeixement de la cultura o del país de Moldàvia. Pensem tots que són russos i aquells russos de l'est i tal i tal, i, bueno, i no deixen de ser llatins com nosaltres. Un consulat honorari no és un consulat general. No podem fer la tramitació de passaports, etc, etc, però sí que podem entregar-los una vegada que estiguin fets, i així les persones de Moldàvia se podien estalviar com mínim un viatge a Madrid per anar a recollir aquesta documentació. A part d'altres tramitacions, com la validació del carnet de conduir a Moldau o a Espanya, tenen diverses reivindicacions. Nosaltres estem treballant per a veure si podem aconseguir que tot això sigui una realitat. Igual que a Rússia i a Xina, per exemple, hi ha molta gent de molts diners, són molt rics, que venen aquí a invertir. A Moldàvia hi ha menys, però també hi ha rics. Hi ha rics o molt rics que també poden invertir. Sempre arribem una miqueta tard, quan hi ha un país emergent, com serà, esperem que sigui així, serà Moldàvia en poc temps, doncs ens estem preparant perquè Catalunya sigui un dels de les països principals que puguin fer importacions i exportacions i comerci en general a Moldàvia. De moment, com a cònsul, ens suposa molt de temps invertit i esperem que al final tot el que estem preparant que pugui sortir bé. Si en el futur podem preparar un partit selecció catalana, selecció moldava, poder tindre la gratificació de poder aconseguir-ho, estar allà, estar a un concert del Liceu, m'encantaria, amb un grup de classe, música clàssica o dansa de Moldàvia. I la idea del nostre consulat és fomentar el màxim possible els temes culturals, esportius, i aprofitar totes les possibilitats que puguin sortir de negocis entre Moldàvia i Catalunya.